Com fem l'acollida de les persones que arriben al nostre territori o com les podem ajudar que s'integrin en ell són les respostes que volem donar en el Socialment d'avui. Per això avui ens acompanya l'Anna, bones, i el primer que volem saber és una mica explicar-nos quina és la vostra feina en concret. Bé, nosaltres als serveis socials del Consell Comarcal de la Noguera tenim el servei d'atenció a l'immigrant i la diversitat, que es diu SAID. Aquest servei prové del Pla d'Immigració, però nosaltres li vam voler donar un nom, que fos una miqueta més proper a la ciutadania estrangera i una miqueta que la gent sapigués que és un servei d'informació, d'assessorament. Aquest servei concretament el porta la meva companya, que és la Baïja, perquè jo estic més al Pla d'Acció Comunitària, però bé, fem coses conjuntament. Què és el més important, o sigui, com tracteu des del servei a l'hora d'acollir les persones, què pot ser el més important? Bé, les persones venen bàsicament pel tema d'estrangeria. Llavors, és molt important donar-los informació, assessorament, orientació amb tot el tema d'estrangeria. Llavors, la Baïja, ella atén, els dona cita prèvia perquè parlin amb ella i els tramita tots els documents que necessiten per tramitar la nacionalitat, el permís de treball, el permís de residència, reagrupaments familiars. I després, també és molt important fer-los una acollida. Llavors, la Baïja organitza també tots els temes dels cursos de català que es fan a tota la comarca, vull dir, als pobles on hi ha potser més immigració, doncs se fan cursos de català. I també hi ha el coneixement de l'entorn, que és una mica explicar-los i amb aquesta acollida se'ls explica una miqueta com funciona aquesta societat, la sanitat, tot, l'administració. Perquè creus que la principal barrera perquè ells s'integrin pot ser l'idioma o en trobeu d'altres? Bé, l'idioma és una, clar. L'idioma sí, perquè per poder trobar una feina, per poder comunicar-se i per saber, per tindre també més seguretat, vull dir, l'idioma és bàsic, per això es fan els cursos de català. A part que també ho necessiten després per tramitar els seus permisos de residència. Però bé, tothom té la voluntat d'aprendre català o castellà per poder-se comunicar. Però bé, també hi ha altres barreres, per això actuem també d'altres maneres, a part d'això que va molt encarat als estrangers, juntament amb el Pla d'Acció Comunitària, doncs el que volem treballar és la inclusió per la diversitat cultural, també. Com ho treballeu una mica, això? Bé, en què us centreu, no? Sí, amb la Baïja sempre treballem conjuntament el fet de donar suport, en un primer moment, a les associacions de col·lectius immigrants. Per exemple, aquí a Balaguer n'hi ha diverses, i llavors ens reunim amb ells i amb elles i parlem una mica de la seva situació, del tema de l'associacionisme, i els fem participar a les taules que hi ha aquí de participació, com pot ser la Fira d'Entitats, la Taula d'Entitats, que hi hagi un lligam, un lligam perquè vegin que formem part de la comunitat i així també creix vincles. I en aquest contacte que has tingut personalment amb ells o que heu tingut amb ells o amb elles, quina predisposició noteu que tenen ells en potser aprendre la nostra llengua o en integrar-se en fer costums nostres? Jo sempre m'he trobat que hi ha molta predisposició, vull dir, el que volen al final és treballar, és viure, i que passa que, clar, evidentment, tothom porta la seva cultura i perquè vagis a viure a un altre país no tens per què canviar la teva cultura, vull dir, la cultura és una cosa que es porta des de naixement, et pots integrar, pots formar part d'aquella societat, seguir les normatives, tot, però la teva cultura és teva i ningú té per què canviar la cultura, al contrari, hem de fer com una mica d'acoplament. I per contribuir amb aquest acoplament, amb aquesta integració que comentes, es dona a terme accions com, per exemple, el Dia Mundial de la Diversitat Cultural, que es va celebrar, en aquest cas, a Artesa de Segre, i precisament aquest és el nostre eix del reportatge d'avui. Bé, aquesta jornada ja fa molt temps que estava pensada i amb la pandèmia l'hem hagut de traçar, ajornar, però
És la inquietud de tot el poble estar una mica unit, més després de la pandèmia, però abans ja hi havia molta necessitat de mostrar les diferents cultures que viuen a Artesa. Som un poble d'acollida i això el que volem és que tingui continuïtat. Una jornada és allò, no? Una cuca no fa estiu, i el que volem és que d'aquí surti un grup de treball i que la gent ens puguem anar nutrint els uns als altres i que més jornades com aquesta es puguin anar fent. El que hi ha són entitats del poble, d'Artesa, de gent que amb inquietuds culturals, pares i mares d'associacions de l'escola i de l'institut, i després entitats o grups o col·lectius de gent que potser de moment encara no estan organitzats, però que el que volem és que s'organitzin perquè així puguin tindre, doncs, segurament, lluitar més pels seus drets. La diversitat aquí a la Noguera és molt àmplia i sobretot en poblacions com Artesa, com Balaguer, poblacions grans, que evidentment doncs, ve molta gent a treballar, ve de diferents llocs i és veritat, se porten, fan comunitats diferents, però el bo, ni que cada qual tingui la seva comunitat, perquè és normal, l'associacionisme fa que ens coneguem més uns als altres. I com he dit abans, com més ens coneixem, menys barreres hi ha. I la veritat és que aquí és que hi ha comunitats romaneses, senegaleses, cubanes, del sud, de tot arreu, que és el bo, la veritat és que... I després d'això, fomentar les escoles, l'esport, això és una manera que la diversitat aquesta és tanta riquesa que hem d'agafar tot el bo que té tot això. Aquí hemos hecho una, entre las compañías de aquí del pueblo, hemos hecho una parada, presenta que hay pasteles de Marroc, hay por ejemplo el vestido y hay por ejemplo la janna, y bueno, de cada cosa hay un poco. Y la gente súper contenta con nuestra comida, y bueno, porque como también es la primera vez que vamos a hacer esto, esperemos que cada año mejoramos y cada año hacemos unas cosas nuevas. Presentamos hoy comida ucraniana. Presentamos vestidos ucranianos, también elementos de vestidos que es muy típico de Ucrania, ahí está explicado, cada uno, cada región tiene su específico ornamento, cada color significa algo, cada línea significa algo. También había escuchado la música ucraniana que es muy buena. Es que primero tienen miedo, decimos, no, para probar, a ver, está bueno o no. Algunos son más atrevidos, otros no sé. Y cuando comienzas a explicar qué es bueno, también además hemos escrito cada ingrediente de cada plato, cuando comienzan a probar, pues quieren repetir incluso más y más y más, les gusta porque son, algunos gustos son muy nuevos y bastante agradables y aconsejo probar. La verdad que súper bien, contentos porque también estamos aquí para presentar cómo somos y qué hacemos y cómo vivimos. Está muy bien pensado esta fiesta que es primera vez en Artesa para ver diferentes culturas de Artesa y no solo de Artesa, sino en general del mundo. Está muy bien porque la gente realmente conoce que hasta hoy no había visto. I la manera, potser, no, de conèixer-nos tot i de canviar i de fer una societat molt millor és a partir d'aquestes fires o d'aquestes jornades que es fan grups de treball, ens coneixem i com més ens coneixem, menys barreres hi haurà. I des del Consell Comarcal, evidentment, això ho apostem al 100%. I el que volem és això, que tingui continuïtat, però no només un dia a l'any, sinó que volem treballar perquè el que creiem és que és el futur. La interculturalitat és el futur, la diversitat cultural. Per tant, endavant, i nosaltres des de darrere recolzarem qualsevol iniciativa d'aquestes. Doncs, Anna, veiem ara imatges del que va ser el Dia Mundial de la Diversitat Cultural. Quina valoració en feu enguany d'aquesta festa? Bé, és la primera vegada que es fa aquesta festa Artesa de Segre. Aquí a Balaguer ja s'havia fet i la valoració va ser molt positiva perquè primer que no havien fet mai una cosa així, no? Una trobada tan intercultural, i totes les entitats que van participar doncs, van quedar amb moltes ganes de tornar-ho a fer l'any que ve, inclús entitats que no havien participat doncs, l'any que ve volen,
i gent que no havia vingut l'any que ve vol venir. Vull dir, ha tingut èxit hasta per la gent que no van participar, no? Després, bueno, hi va haver molt contacte, com se poden veure les imatges, entre diferents cultures i molt coneixement, no? D'aquelles costums que són diferents a les de cadascú. Després, bueno, vam fer una reunió de valoració, tot va sortir positiu, tret, bueno, arreglar unes quantes coses, que això ja és propi de les festes, no? La calor, aquestes coses, que això no es pot canviar, però que d'aquí ha nascut que continuarem fent activitats durant l'any. No esperarem a l'any que ve, el 21 de maig de l'any que ve, que és el Dia Mundial de la Diversitat Cultural, sinó que ara el 17 de juny ja farem el Dia de Senegal i el col·lectiu de Senegal doncs ensenyarà com fan una beguda, que es diu Bissap, i a partir d'aquí s'aprofitarà doncs, per conèixer més la cultura del Senegal. I bueno, ja, de cara al setembre doncs, segurament ho farem d'Ucrània, i així, doncs, cada 3 mesos o així, doncs, cada una de les nacionalitats que hi ha a Artesa de Segre. Que, per cert, hi ha moltes nacionalitats que conviuen a Artesa, que són 41, tot i que a la festa, evidentment, els 41 no hi eren, no? Perquè s'ha d'anar fent cada vegada més comunitat en aquest sentit i anar coneixent, no? Totes les persones de diferents cultures que hi ha en aquest municipi. L'objectiu primordial, que va ser doncs, celebrar aquest dia, llegir el manifest, que hi hagi present diferents cultures i que hi hagi doncs, aquest acoplament o aquest vincle que diem, doncs això es va complir. Comentaves ara aquest dia 17, que serà un dia específic per la gent del Senegal o provinent del Senegal. Mm-hmm. Això es farà a l'Artesa o preveieu que es pugui fer simultàniament a diferents pobles? Una mica sí. com ho teniu pensant? De moment això es fa a Artesa, perquè Artesa doncs, ja era una demanda, no?, que hi havia des de l'Ajuntament, doncs ja fa anys abans de... bueno, bastants anys, d'això de que Artesa era una societat molt plural, molt multicultural, no? I sabia que s'havia de treballar aquest tema, d'alguna manera. I llavors, bueno, doncs nosaltres del Consell, juntament amb la Baix, amb el SAID, amb el Servei d'Atenció a l'Immigrant i la Diversitat i el Pla d'Acció Comunitària, doncs vam tirar endavant, vam començar per aquest acte, però sempre amb l'objectiu de que no fos un acte d'un dia, sinó de que hi hagués més projectes. Ara, la Noguera, vull dir, nosaltres estem obertes a muntar això a qualsevol municipi de la Noguera, que per això som comarcals, som serveis comarcals, i segurament s'anirà obrint i se faran més pobles, segur. Em volia preguntar, que comentaves que hi havia entitats que havien participat per primer cop, no sé si ens podries dir quines eren, no cal dir-les totes, però una mica quines, sí. No? Quines han animat a assistir-hi. Sí. Bé, vam tindre actuacions de l'Orfeo, de l'Orfeo Artesenc, que ens va fer una cantada de l'Orfeo, que ens vam quedar tots al·lucinats. Després vam tindre els Amics de la Sardana, vam ballar 2 sardanes, després tenim les artesenques actives, no? que van oferir doncs, pa amb tomata i amb xocolata, pa amb oli i sucre, pa amb oli i sal, bueno, una miqueta molt tradicional d'aquí. Després tenim les puntaires, que van, bueno, van preparar tota una taula, van estar tot el matí fent punta al coixí, no em voldria deixar ningú. Després hi havia les ampes, l'AFA de l'escola, i l'AMPA de l'Institut, que van fer jocs tradicionals catalans, van fer un mapa amb banderetes de diferents nacionalitats. Després hi ha la Palanca, que també van fer jocs del món, i els follets, que els follets són els diables. Els follets doncs, van portar el seu drac, que fan servir pels correfocs, i els seus vestuaris. I llavors, bueno, doncs molts infants africans, bueno, i moltes famílies, no? Doncs van poder veure el que potser el dia que es fan els diables no hi van a la festa, no hi van poder veure una mica. Però això ha de continuar, vull dir, totes les entitats aquestes tenen ganes de continuar i d'aprofundir. Per exemple, els Amics de la Sardana ja diuen que volen organitzar un taller obert per ensenyar la sardana a tota la gent que no sigui d'origen català, no? Tenen data, ho saps? No, els de la Sardana encara no ho sabem, però això s'anirà fent durant l'any. Ja sabem el d'ara el juny i el del setembre, però... segurament, doncs, bueno, si ho volen fer a l'octubre o al novembre, es farà. Molt bé. I et volia preguntar també com creus que els ha ajudat als diferents col·lectius, diferents nacionalitats, no, a integrar-se amb aquest acte? Bé, jo crec que... un moment, que m'havia deixat una entitat que és Transclua Viva, vale? Que és molt important, perquè van fer recollida de firmes per la regularització de les persones immigrants, per a ILP, Després van muntar una jaima i també bueno, van fer una demostració de cacau. Bueno, van estar molt actives també a tota la fira. És que no em volia deixar ningú perquè és important, perquè tothom tenia el seu paper i és molt important que haguéssim volgut participar.
Doncs, què em preguntaves? Una mica com creus que els ha unit, no? Com sí. creus que els ha ajudat a estrenyar els vincles, no? Entre diferents cultures. Sí. Bé, els diferents col·lectius que hi havia, doncs hi havia persones representants d'aquests col·lectius que primerament doncs, vam realitzar unes reunions per poder muntar aquest dia. Estava tot molt ben preparat. Jo crec que se van sentir, realment, hi va haver molt bona acollida per part de tots, no? Perquè van sentir que era una cosa doncs, necessària, Artesa, i tenien moltes ganes. No sé, inclús ens van agrair el fet d'haver-los deixat aquest espai per mostrar la seva cultura, no? Els seus menjars, van fer gastronomia, van fer exposició de vestuaris, música, vam estar durant tot el matí amb diferents músiques, no? de tots aquests, d'aquestes cultures. Jo crec que molt agraïts d'això, de donar-los un espai i de poder veure, doncs, per exemple, allí davant in situ doncs, ballar una sardana, per exemple, no? Per dir alguna cosa, poder jugar a jocs tradicionals catalans, que els infants potser no havien jugat mai. I ja per últim, el que m'agrada a mi és acabar amb alguna reflexió de part dels entrevistats. I igual que s'ha vist, no, aquestes imatges d'unió entre diferents cultures, què creus que hi ha fora de lo que és l'acte en si, no? Potser en el dia a dia, que potser hauríem d'intentar fer millor que no fem, i potser només es veu reflexat en dies puntuals, no? Com pot ser el dia de la festa. Jo crec que no s'ha de tenir por a la diferència, que hi ha gent de totes maneres, no? I mai jutjar per una aparença o per una certa cultura o per un cert origen, sinó tots som ciutadans i ciutadanes d'aquí i tots tenim els mateixos drets, els mateixos deures i crec que no s'ha de tenir por a conèixer i a compartir. Doncs moltes gràcies, Anna, per acompanyar-nos avui. I nosaltres el que fem és, amb aquesta reflexió, acomiadar-nos i, sobretot, com bé diem, l'important és conèixer i, sobretot, compartir.